Bé, bon dia a tots. Espero que estigueu bé. Jo l'altre dia no vaig poder gravar el vídeo de la classe, però avui ja vaig a començar a gravar un poquet l'explicació del que correspondria a la classe d'avui. En primer lloc, que sabíeu que estic bé, que simplement jo he estat en contacte amb una persona que ha donat positiu i per protocol me tinc que quedar en casa, però vamos, que jo estic perfecte i estic a l'espera de que em facin la prova de la PCR, però bueno, de moment cap problema. Així que mentre estigui bé vaig a intentar d'alguna forma continuar un poquet a la dinàmica de les classes. Pues res, l'altre dia se suposa que donaríeu o miraríeu les pàgines de la part de creació musical en concret, per així, les pàgines 58 i 59, val? No me vaig entretindre molt perquè el que vaig a fer és que faré un vídeo a banda, però ja vos el passaré, el penjaré en aules perquè si ara perdem ritme de classe doncs no és qüestió. Aleshores anem a començar amb el tema 4, que és el tema que ja parla del nou període històric a nivell musical, que és el classicisme, un període que penseu lo important que és a nivell musical, que tota la música que estem estudiant al llarg del curs, de forma genèrica, quan ens referim a ella, li donem l'apel·latiu de música clàssica. I li donem aquest nom perquè precisament la música que a lo millor més destaca de tota aquesta història de la música és la que es dona al període clàssic. Això, lo de clàssic. Pues bé, anem a veure avui les circumstàncies històriques en les quals se desenvolupa aquest període, que per altra banda anem a veure que és molt curtet, que més són 50 anys, que contrasta molt en els quasi 1.000 anys que dura l'edat mitjana, els 200 anys que dura el Renaixement o els 150 que durava el barroc. Aleshores, eh, és veritat que en música dura menys que el que seria a nivell històric i cultural, però bueno, no deixa de ser una cosa que n'hi ha que estudiar. Tampoc ho vaig a cansar, vaig intentar que sigui breu i així d'alguna forma fer un poc més amena la classe, que ja serà un poc dura sense tindre amb en classe. Pues res, anem al llibre, l'aneu obrint per la pàgina 64 i 65, que són les dos que anem a explicar, i jo les vaig a projectar també en pantalla per a poder anar parlant. Bueno, pues, disculpeu, ara estem. Vale. Tema 4, l'ordre i la claredat en la música. I així tenim una fotografia d'una sessió musical en un saló aristocràtic. Així tenim els personatges de la noblesa i després els músics tocant a la llum de les veles. Bueno, pues anem a llegir. Diu, cronologia, aspectes històrics i socioculturals. El classicisme és un període històric situat entre mitjans del segle XVIII i principis del segle XIX. 50 anys, bàsicament, perquè si mirem, diu, entre el barroc i el romanticisme, musicalment, s'emmarca entre l'amor de Johann Sebastian Bach en 1750, que seria l'inici, i l'estrena en 1805 de la tercera sinfonia heroica de Ludwig van Beethoven. Se diu 1805 perquè aquesta sinfonia és la primera que és inequívocament de caràcter romàntic, d'acord? Però bueno, nosaltres aquest rango de dates el podem manejar un poquet i per comoditat anem a redondejar la xifra, anem a considerar el 1800 i si no s'oblidarem de problemes. Aleshores, per a nosaltres, el classicisme és el període musical, en referència musicalment, a la segona meitat del segle XVIII, des de 1750 fins 1800. Val? No obstant quan fem l'estudi cronològic hem de considerar més temps. Per què? Perquè la influència en aquest període d'apenas 50 anys l'anem a trobar en un moviment cultural que comença abans, que comença i que abarca pràcticament tot el segle XVIII. Diu així. El segle XVIII és el segle de les llums, del triomf de la raó, en què un moviment cultural, la il·lustració, i que deus en este nom, promou l'ideal d'igualtat i de benestar de tots els éssers humans a través de l'educació i del coneixement. Una frase resumeix la idea d'aquest període. Sapere aude, que és una frase en llatí que vol dir atreviste a saber. Bueno, anem a lo de la il·lustració o el segle de les llums. Per què es diu així? Bueno, pues, diguem que els intel·lectuals d'aquest període, que són un poquet els que propicien aquest canvi de mentalitat, el que defenen és que front a l'oscurantisme que estava produint-se al llarg de la història, sobretot a partir de l'edat mitjana, pues l'únic que n'hi havia que fer és il·luminar a la societat. I de quina forma s'anava a il·luminar a la societat? Pues mitjançant, com diu així,
la educació, el coneixement i el saber. Bàsicament, aquest és un poquet l'objectiu últim d'aquest moviment. Estendre el saber i l'educació per tota la societat. Bé, és una cosa que malauradament no es produeix d'una forma immediata, és a dir, que ningú pense que en el segle XVIII tots els xiquets van a escola. Ojalà, ojalà. Això que vosaltres feu d'una forma gratuïta perquè és un servici que la societat ens dona a tots, és una cosa que realment és un, un logro del segle XX, podem dir. És veritat que comença al segle XVIII a estendre's la idea entre les classes més pudents de que seria bo que tota la societat, i no només ells, tingueren una certa educació, però això fins al segle XIX i sobretot el XX no s'estendrà a totes les capes de la població. No obstant, és l'ideal que un poquet marca el canvi, d'acord? I penseu una altra cosa, que en aquest període, en 1789 en concret, és quan se produeix la transició, o per almenys històricament se considera que es produeix la transició de lo que seria l'edat moderna a l'edat contemporània. Doncs bé, aquest canvi se situa en el 1789 per la Revolució Francesa, òbviament. Però bueno, aquest canvi en la societat és el que ve determinat per aquesta idea de la il·lustració. Evidentment, en la il·lustració no aboguen per acabar en el rei i substituir-lo per la república com passa en França, o fer que la monarquia absolutista es transformi en una monarquia parlamentària com passarà primer en Anglaterra i després en altres països, com per exemple en Espanya, val? Però d'alguna forma una cosa porta a l'altra, és a dir, quan la gent se n'adona de coses i de pren coses, comença a reclamar altres coses. I aquest és un poquet el germen dels canvis socials que es produiran en aquesta època. Val? Bé, anem a continuar, que si no m'enrotllo. Segueix dient que en l'àmbit social, mentre una nova classe social, la burgesia, formada per comerciants, banquers, industrials, etc., amb possibilitats econòmiques, i això és important, ara ho veurem, lluita per aconseguir la igualtat política i social, el poder dels reis absolutistes comença a ser qüestionat i entra en decadència. Bé, doncs així tenim un poquet el meollo de la qüestió que acabarà produint la transformació d'una forma pacífica, com a Anglaterra, o radical, com en França, que és el desig d'esta nova classe social, bueno, no tan nova, perquè realment la burgesia ja a l'edat mitjana comença a formar-se algo semblant a la burgesia i després a partir del Renaixement i per supost en el barroc l'únic que fa la burgesia és anar guanyant per protagonisme, primer econòmic principalment, i després estaran estos intentos, com diu així, de transformar aquest poder econòmic que ja tenien en un poder polític i social. D'alguna forma, el que vol la burgesia, que encara pertany a lo que seria la classe, diguem, no privilegiada, és a dir, la classe treballadora, la classe que aportava els impostos, que aportava el treball a la societat, el que vol és equiparar-se d'alguna forma amb els altres dos poders, el poder religiós i el poder aristocràtic o nobiliari. Evidentment, què és el que va passar? Pues que este desig de la burgesia pues, no va ser compartit en modo alguno ni per l'Església ni per les autoritats nobiliàries, fonamentalment el rei, que vol mantenir evidentment el seu regnat absolutista. Això que va produir tensions que evidentment s'hauran d'alguna forma de resoldre. Com ja vos dic, en Anglaterra, que és el país on s'inicia la revolució industrial i on més, diguem, pes té el poder econòmic de la burgesia, sí que es produirà una transició, diguem, més pacífica, perquè el rei acceptarà cedir part dels seus privilegis, part del seu poder, i compartir-lo. Això farà que es transformi la monarquia absolutista imperant fins l'època en una monarquia parlamentària, que és la que avui en dia continuen mantenint ells, val? En canvi, en França, que serà l'altre motor de la il·lustració, doncs el rei no va acceptar aquestes demandes de la burgesia i al final, quan es produeix una crisi, doncs definitivament el que va produir-se és el final del regnat dels Borbons en França, bàsicament, la instauració de la república. Bueno, vos vaig a donar a pensar un parell de vídeos més o a passar-vos els enllaços per a que el professor de guàrdia vos el pugui explicar, on s'explica per un costat les característiques fonamentals de la il·lustració. Este vídeo a mi personalment m'agrada molt, perquè està prou bé. I després un altre molt detallat, possiblement massa per a lo que nosaltres volem, on s'explica tot el procés de la Revolució Francesa. Este segon vídeo
El més interessant són els 5 primers minuts, però bueno, com suposo que tindreu temps, podeu veure la resta, on se detalla tota la cronologia d'aquest procés, i ahí podeu pues, d'alguna forma advertir quin és el canvi que es produeix. Val? Bueno, així en la fotografia el que vegem, com diu així, val? És els canvis, sobretot a nivell d'irrupció de màquines en la societat, el que seria la revolució industrial. Teniu les fumerals de, sembla ser, no sabeu massa bé, sí, d'unes màquines, suposo que d'alguna indústria, i després vegeu així uns carruatges que ja no estan tirats per animals, sinó que ja són màquines, val? Tots estan amb motor. Seria un poquet una cosa, suposo, idealitzada, però bueno, és un poquet la idea de industrialitzar el que seria la societat, que és un poquet el que es dona al llarg d'aquest segle. De totes formes, ja veurem que estos canvis, tant els econòmics com els socials, que venen determinats tant per la revolució industrial com la revolució francesa, encara que es donen en el període que anem a estudiar, en el classicisme, diguem que es veuran més clarament identificats en els canvis que es produeixen en les arts i en la música en concret al llarg del segle XIX. És a dir, podem dir que el classicisme encara és un estil musical més bé relacionat amb l'antic règim, encara que és un règim que ja està patint fissures, val? I des de luego l'estil musical de la nova realitat, podríem dir que es dona a partir de finals del segle XIX, per altra banda, el veurem reflectit al segle XIX, és a dir, que serà l'estil del romanticisme el que plenament reflectirà aquests canvis que s'estan produint en aquesta època. Val? Bueno, doncs bàsicament això pel que fa a la pàgina 64, si anem a la pàgina 65, i el primer que ens trobem en aquesta pàgina és una portada de l'enciclopèdia, una pàgina interior que ens mostra uns instruments musicals, i després un taller on s'estan fent instruments musicals. Val? Bueno, el tema de l'enciclopèdia jo crec que és un tema prou important que així ho van a desenvolupar, així que anem a llegir i després ho explico. Diu, en l'àmbit cultural, l'art ja no és exclusiu del clergat o de la noblesa, ni pretén impressionar com passava durant el barroc. Recordeu que estiguem parlant de que l'art del barroc tenia una finalitat fonamentalment propagandística, és a dir, la de mostrar al món lo poderós que era la persona que havia encomanat aquesta obra d'art, bé siguera una escultura, bé siguera una pintura, o bé siguera, per exemple, una sinfonia, o una suite de danses, o qualsevol cosa d'esta, un concert. Val? Bé, doncs, bueno, diguem que aquest major pes de la burgesia fa que, com que poden aportar econòmicament també suport als artistes, pues, d'alguna forma, els artistes van anar modelant l'art que estan fent per adaptar-lo a aquesta nova classe social o als gustos d'esta nova classe social, sense, de moment, diguem, oblidar a les classes dominants a nivell social, polític i econòmic també, que són el clergat i la noblesa. Val? Bueno, doncs diu, així doncs, si seguim les idees de la cultura clàssica de Grècia i de Roma, una altra cosa important de la qual parlarem ara, en la qual la raó i la intel·ligència brillen al servei de la bellesa i de l'equilibri, també la música passa a ser considerada com un entreteniment. És per això que la música d'aquest període està presidida per la moderació, l'ordre i el bon gust, i vol simplement encantar i agradar al públic. Bueno, anem a distingir dues idees. La primera, és veritat que la música no va tindre la importància que tindrà en el romanticisme, ja ho veurem, i d'alguna forma es contempla com un entreteniment més que com un ideal artístic que apel·la als sentiments més íntims de la persona i que pugui d'alguna forma transformar-la. És a dir, que se li dona poca importància en comparació a altres arts, possiblement. Ja veurem que això canviarà el romanticisme i el romanticisme es convertirà en l'art més important possiblement de tot. Val? I el segon fet que hauria que destacar és el que diu així, com s'intenta tornar una vegada més als ideals de la cultura clàssica de Grècia i Roma. I, ojo, dic una vegada més perquè hi ha hagut un període històric que hem estudiat en aquest curs en el qual els ideals eren Grècia i Roma. Se'n recordeu de quin? Bé, per si algú no se'n recorda, vos diré que aquest període històric és el Renaixement. Eh, un període en el qual veurem que el classicisme va guardar prou similituds. Fonamentalment el gust per la raó,
per la intel·ligència, artísticament parlant, de conceptes com simetria, senzillesa, equilibri, que d'alguna forma, per desgràcia no tenim ningú dibuix així, però vos vaig a mostrar un edifici, un exemple d'un edifici neoclàssic, per a que podeu comprovar estos paràmetres, ¿vale? Si tenim el que seria la portada o la fatxada principal, una de les fatxades del Palau de Versalles, i s'aprecia clarament com l'edifici, primer, no té el recarregament excessiu que hi havia al barroc, totes aquestes coses intenten simplificar-se al màxim, les línies són línies rectes o curves però sense irregularitats, tot molt simètric, tot molt equilibrat. Si dividiu la planta per així, per el centre, veureu que és completament simètrica, val? Eh, tot molt línies molt diàfanes, eh, tot molt clar, sense complicar-lo pràcticament. És dir, que una cosa pot ser elegant, pot ser grandiosa, sense necessitat de caure en este enrevessament que podem trobar en els adornos del barroc. Bé, veureu que jo quan he parlat de l'estil he parlat de l'estil neoclàssic i no de l'estil clàssic. Això per què? Bueno, pues perquè és una cosa que també convé aclarir quan parlem de la música d'aquest període, se parla de la música clàssica, però quan parlem de l'art neoclàssic. I per què aquesta diferenciació? Bueno, pues és una diferenciació que la trobem en el nom de l'art que hi havia a l'antiga Grècia i l'antiga Roma. Quan ens referim a aquests períodes parlem de l'art clàssic, però malauradament no podem parlar de la música d'esta època com de música clàssica perquè no tenim restes d'esta música. Aleshores, en aquest període, quan se referim ja en el segle XVIII a l'art, evidentment, si diguérem art clàssic, estaríem confonent este art amb l'art de l'antiga Grècia, per això se diu neoclàssic. En canvi, com no podem parlar de la música ni de Grècia ni de Roma com a música clàssica, per això se parla de la música del període del segle XVII, de la segona meitat del segle XVIII, perdó, estava dient la segona meitat del segle XVIII, com de música clàssica. Val? Bueno, continua i diu així: la burgesia, gràcies al seu poder adquisitiu, desitja també, com la noblesa, gaudir de la música, bàsicament el que hem dit aquí abans. Val? Per això assisteix a concerts, compra partitures i les interpreta a casa amb els seus instruments, buscant una música fàcil de tocar i d'entendre, al contrari del que passava amb la complicada música del barroc, només a l'abast de grans virtuosos. Bé, és un fenomen interessant este que comenten així, i és que diguem que la burgesia, també part de la noblesa, però fonamentalment la burgesia, diguem que quan s'apropa a la música, ho fa buscant un entreteniment, com ja hem dit abans, però moltes vegades vol participar de l'entreteniment, no només de forma passiva, com a simple espectador o com a simple oient, sinó d'una forma més activa, és dir, no només vol escoltar música, sinó que també vol fer música. Aleshores naixerà un desig de primer formar-se musicalment, val? I després de practicar aquesta música. Aleshores això va suposar pues, un canvi també en la funció del músic, que no només va ser ja el compositor o l'executant de les peces, sinó que començarà una nova faceta que pràcticament a l'època no havia desenvolupat, que era la de professor o la de mestre o la d'ensenyant. La faceta acadèmica va començar a tindre importància i ja, per exemple, pues, la biografia de Mozart es parla dels alumnes que desitjava son pare de que Mozart tinguera, però que malauradament Mozart no estava molt interessat, pues no era una cosa en la que insistia molt. I en canvi ja veurem que Beethoven sí que és un compositor que al llarg de tota la seva vida va tindre nombrosos pupils o estudiants que li van a reportar, evidentment, unes bones quantitats de diners en concepte de formació. Això també fa, com diu així, que sorgisca o millor dit, més que sorgisca, que aquesta idea de simplificar o de fer una música més accessible a la gent, pues encara siga més evident, perquè clar, no només es tracta de que la gent entenga més fàcilment la música, sinó de que puga interpretar aquesta música i evidentment anem a distingir entre grans obres que són reservades per a virtuosos i obres molt més senzilles que estan a l'abast pràcticament de qualsevol que comenci a interessar-se per el món de la música. Val? Bé, anem a continuar un poquet més, perquè jo crec que ens dona temps, val? Si no, simplement
a veure les característiques musicals que comenten en la pàgina següent, val? I així pues, avancem un poquet més. Val? Bueno, pues en la pàgina 66 val? Ens parla de les característiques o dels canvis que quan es produeixen a nivell musical respecte al barroc. Diu, en aquest període, el classicisme, es produeixen diversos canvis respecte del que passava en el barroc. Primer, la música instrumental supera en importància la música vocal. En aquest sentit, la sonata, procedent del període anterior però ara amb una nova estructura, serà la forma que marcarà la resta de formes instrumentals d'aquest període, el concert, la sinfonia i la música de càmera, tal com veurem més endavant. Bueno, el primer fenomen important és este, la explosió de la música instrumental. És a dir, diu així que la música instrumental supera en importància la música vocal i no és tant perquè la música vocal decaiga, perquè diguem que les formes vocals continuen estar mitjans fonamentalment l'òpera, com ja passava al barroc, sinó perquè la música instrumental experimenta un gran auge perquè els compositors van llançar a la seva escritura. I, com diu així, la forma sonata o la nova forma sonata, per a diferenciar-la de la sonata del barroc, va ser un poquet la referència. Ja parlarem, quan parlem de la música instrumental, amb més detall, de quina és l'estructura de la sonata, de quines característiques té, però bàsicament qualsevol de les noves formes musicals que es van gastar, que si tenim les més importants, el concert, la sinfonia i totes les de la música de cambra, bé siga la sonata, la pròpia sonata, ja veurem que també té un nom així, el quartet de corda o qualsevol formació d'estes, doncs van a gastar aquesta forma com a referència a l'hora d'estructurar les peces. Val? Bé, pel que fa a la música vocal, diu, es mantenen algunes formes religioses heretades del barroc, com la missa i l'oratori, però realment la missa està des de l'edat mitjana, ja en este guió de Masó ja fa misses, però bueno, diguem que són les dues grans formes que encara es produiran, més la missa que l'oratori, certament l'oratori ja decau prou, val? I una forma profana procedent del període anterior, l'òpera, que l'òpera va ser bàsicament la que monopolitzarà la producció vocal del classicisme. Val? Seguirà plenament vigent, tot i que en canvis significatius que vindran de la mà del músic alemany Gluck, que costarà aquesta forma musical a un públic molt més ampli. Diguem que l'òpera del barroc, encara que era un espectacle molt, molt popular, diguem que estava pensada o feta per a les classes nobles. I el gran canvi, que sí que és veritat que de forma teòrica introduís Gluck, però de forma pràctica ho veurem ja al llarg del tema, ho va fer Mozart, val? Pues, diguem que eh, eh, va canviar i se va adequar a un públic més procedent de les classes diguem, emergent, fonamentalment la burgesia. Val? Ja no va ser un estil tan dirigit a la classe noble, sinó més ben dirigit a la burgesia. I això provocarà problemes. Ja veurem que, per exemple, Mozart tingué seriosos problemes per a poder estrenar les noces de Fígaro, perquè la temàtica de l'obra pues, estava prohibida. O sigui que és veritat que al final ix endavant la seva idea i és un èxit, evidentment, l'òpera, però des de luego no va ser una cosa fàcil. I la lluita de classes, d'alguna forma, l'anem a trobar en alguns dels arguments, no tant a vegades de forma directa, però sí de forma indirecta. Aleshores, va ser també una manera d'anar canviant les idees de l'època. Bueno, continuem. Diu, no obstant això, també ara hi ha similituds en relació a la situació de la música en el barroc. Diu així, tot i que la burgesia gaudeix de la música com un entreteniment de la seva vida diària, resulta impensable que els músics puguen viure exclusivament dels ingressos de la venda de les seues composicions o del percentatge sobre les entrades venudes del seu concert. En definitiva, sí, la major part dels músics importants d'aquest període segueixen treballant com a servidors en la cort o en famílies aristocràtiques, a canvi d'un nou sou però amb la mateixa consideració que un criat i amb una sèrie d'obligacions. Quines són aquestes obligacions? Doncs bueno, les que tenim així. Diu que tenen una falta de llibertat creativa, ja que ha de compondre segons els gustos del senyor. Primera obligació, òbvia, és dir, el que paga mana, i per tant se va fer el tipus d'obra que vulgui el senyor. Val? Segona, una restricció de moviments, ja que el senyor pot disposar en qualsevol moment dels seus serveis. Bé, a aquest respecte és molt il·lustratiu l'anècdota de la sinfonia dels adeus que escriu Haydn. Haydn era un poquet el mestre de capella de la família Esterházy, que vivien en Hongria, ¿val?
però que tenien la seva residència d'estiu, doncs, no sé en quin poble, que estava prou lluny de lo que és el seu palau habitual. Aleshores, què passava? Que quan se n'anaven a estiuejar, s'emportaven a tots els criats, evidentment a tots els músics, per a que pogueren allí fer música per les vesprades o per quan el no l'oiguera. Què és el que passa? Que per lo que sigui un estiu, feia molt bon temps i el príncipe d'Esterházy va decidir allargar el seu període estival. Què és el que passa? Que els músics, mentre el senyor estiguera en el palau d'estiu, tenien que estar en ell, allunyats de les seues famílies. Clar, quan aquest període s'estén més enllà del normal, doncs podem parlar tranquil·lament de 3-4 mesos, pues al final ja n'hi ha músics que comencen a anar-se'n perquè volen veure les seues famílies. I un poquet el jefe de la capella musical, que és Haydn, eh, intenta fer-li veure al seu senyor que a lo millor ja era hora de tornar a casa. Clar, això un criat no podia dir-lo de forma oberta. Saps què és el que fa Haydn, que era una persona molt intel·ligent? Pues fa una sinfonia en la qual, en l'últim moviment, a poc, els músics van desapareguent de l'orquestra. No ho vaig a ficar ara al vídeo, però del veure quan tornem a classe. I és molt curiós perquè poquet a poquet van acabant la seva intervenció i en alguna interpretació que jo he vist per ahir, el que fan gràficament és que s'alcen i se'n van. I m'imagino que Haydn algo així faria en la seva primera representació quan se va estrenar, de tal forma que al final de la sinfonia només es queden dos instrumentistes, me parece que són dos violins, ¿val? I va ser la forma elegant de Haydn de dir-li al seu senyor que estava tenint problemes en els músics perquè s'estava allargant massa el temps en el palau d'estiu i volia tornar, els músics volien veure les famílies. Va tindre el seu efecte perquè crec que el dia següent o al cap de setmana següent el príncep d'Esterházy va tornar al seu palau, a la seva residència habitual per a que els músics pogueren veure la seva família. Val? Bueno, i ja per últim, la tercera característica de la seva obligació del músic seria una relació de pertinença, perquè les obres compostes són propietat del senyor i no poden interpretar-se fora dels seus dominis sense el permís corresponent. És dir, el músic tenia que demanar permís al senyor per a que les seues obres pogueren ser interpretades fora de les possessions del senyor, perquè realment aquestes composicions del músic no pertanyien al músic, sinó al senyor que era el que havia pagat el sou al músic per a que les fera. I això és així, és dir, els drets d'autor, si n'hi havia, corresponien a la persona que havia pagat al músic per a fer l'obra, no pertanyien al músic que havia fet la composició. Pues bueno, això és així, però també hi ha que dir que al llarg del període evoluciona molt la cosa. I per a que ho veieu molt clarament, podem veure els tres grans personatges del classicisme. El primer és Haydn, el segon és Mozart i el tercer és Beethoven. Haydn és una persona que, des de ben joveneta, comença a treballar per al seu senyor, que és el príncipe d'Esterházy, i pràcticament fins que es retira, pues, ell treballa en la cort del príncipe d'Esterházy amb este rol de criat que així ens fan veure, i a més encantat de ser-lo. Evidentment no era un criat qualsevol, Haydn, ni molt menys, era un criat amb amb un cert rango, val? Però des de luego, com després crec que apareix en, el, en, la, en la il·lustració de Sibais, val? Pues bàsicament era una persona que era del servici. Bueno, Mozart, que és d'una generació posterior, encara que em van conviure, val? És un músic que ja té noves idees, ell ja intenta separar-se d'esta servilitat, val? Encara que comença a treballar al principi de la seva biografia per a l'arquebisbe de Salzburg, pues això no ho suporta i en 20 anys pràcticament renuncia al càrrec i se'n va a provar fortuna a Viena com a compositor independent, podríem dir, com a freelance. Val? En principi no treballa per a cap senyor, sinó que conforme li van sorgint treballs, doncs ell va fent-los i evidentment sí que està relacionat amb la noblesa, però sense aquesta relació de dependència que, per exemple, sí que té Haydn durant tota la seva vida professional. Val? Què és el que passa? Quin és el resultat? Pues que és veritat que Mozart n'hi ha èpoques de la seva vida que guanya molts diners i viu prou bé, però al final, com mor, perdó, pues mor en la més absoluta de les misèries fins al punt de que el tenen de soterrar en una fossa comuna perquè no tenia per a pagar-se el soterrar. Val? Bé, si seguim un poquet més en el temps i anem a la tercera generació d'esta època, anem a Beethoven, pues Beethoven ja és un compositor que no només vol independitzar-se dels senyors i ho aconseguís,
sinó que a més viu molt bé i aconsegueix una altra cosa que és molt interessant, que és que encara que no depèn de cap noble, sí que va estar ben relacionat amb els nobles i va aconseguir que aquests nobles, sense res a canvi en principi, li paguen un estipendi, que li paguen un subsidi, com vulgueu dir-li, en concepte una pensió, per a que puga treballar i puga crear les seues obres, però sense l'obligació de Beethoven de fer aquestes obres ni de tindre aquesta relació de dependència que, per exemple, tenia Haydn. Val? Evidentment, de Beethoven després acaba dedicant moltes de les seues obres a les persones que ell financiaven, val? Però això no implicava l'obligació de fer-lo. D'alguna forma, en 50 anys hem passat d'un compositor que és un membre més del servici del senyor, que seria Haydn, a un músic que ja és completament independent de la noblesa, encara que està ben relacionat amb aquesta noblesa, per fi no es deu a d'ella i pot fer d'alguna forma les composicions que ell crea convenient amb els arguments que estima oportú, amb les novetats o les característiques innovadores que vulgui introduir, perquè només es va deure al seu geni creador, i aquesta és la figura de Beethoven. Val? Bueno, això és un poquet els canvis que es troben. Bé, ja per acabar, perquè ja se m'està allargant un poquet la cosa, val? Podem llegir la curiositat, que el que ens diu és un poquet en l'arxiu, una de les cartes que fa Mozart, la consideració que tenia quan estava treballant per l'arquebisbe de Salzburg. Diu així: la consideració dels poderosos cavalls músics d'aquesta època es reflecteix en la carta que Mozart envia a son pare el 9 de març de 1781, és a dir, en 25 anys, Mozart naix en 1756, val? En referència al tracte despectiu i vexatori rebut del seu patró i arquebisbe de Salzburg. Bé, jo no sóc tan desgraciat com per estar al servei del príncep arquebisbe de Salzburg. Dues vegades ja, no sé com qualificar-lo, m'ha dit a la cara les impertinències més grolleres que no li les conte a vostè, estimat pare, per no molestar-lo, i que no hagués estat per vos, i que si no hagués estat per vostè, m'hagués venjat a l'ista. M'ha dit Bergan i ésser menyspreable, i m'ha enviat al diable, a mi, bueno, a mi, punt, que no sé com. Jo tot ho he suportat i callat pel meu honor i pel seu, perquè sé que vostè això no ho voldria, això ho voldria, perdó. És a dir, d'alguna forma, Mozart està justificant el que crec que és per aquesta època en la qual abandona a l'arquebisbe, val? I ja diu que no aguanta més la situació en la que ell, compositor, està sent insultat, vexat, menyspreat per l'arquebisbe, val? Això, Haydn ho haguera, és veritat que possiblement la família dels Esterházy era molt més tolerant que l'arquebisbe de Salzburg, que per lo que conten era un element de cuidado. Però bueno, jo estic segur que Haydn haguera tingut molta més paciència de la que no va tindre Mozart, que a partir d'ací es va independitzar. Diu ja per acabar, en nombroses ocasions el pare de Mozart haurà d'humillar-se davant de l'arquebisbe per aplacar la seva ira, tal com pot veure la projecció següent. Una projecció de la pel·lícula Amadeus, en la que es veu al pare de Mozart, a Leopold, ja parlarem de Leopold quan parlem de Mozart, anar a disculpar-se davant de l'arquebisbe per el comportament inapropiat del seu fill, que al final l'únic que passava és que no tolerava que ells l'emprearen, perquè Mozart sí que és veritat que era molt conscient del seu valor com a músic i pues, també és veritat que tenia un caràcter molt innovador que xocava amb el conservadorisme de l'arquebisbe de Salzburg. Bé, jo crec que ja vos ha donat prou la xapa per avui, l'anem a deixar així, i res, el pròxim dia continuem. Bueno, una abraç a tots. Espera, que passi jo, almenys que me pugueu veure. Que cuideu-se i seguim en contacte. Un abraç a tots i gràcies al professor de guàrdia. Adeu.